Els objectius de la Generalitat en matèria de participació ciutadana no es poden entendre dissociats de les polítiques de govern obert. Del que es tracta és que els ciutadans tinguin tota la informació pública d'allò que estem fent i de tot allò que podem fer, bàsicament amb dos objectius. D'una banda, controlar-nos perquè fem millor les coses i de l'altra banda, perquè puguin participar activament en la presa de decisions, en construir les polítiques públiques i en controlar-les. Per què hem de fer processos participatius? Home, perquè no tenim més remei. Perquè ho hem de fer en la mesura en què volem ser eficients, eficaços i útils a la ciutadania. Que és un repte complex, sens dubte, que és difícil, és clar, però precisament per tot això, el procés, el camí, és tan important com el resultat. Segurament un dels principals reptes és deixar de pensar que la participació és una tècnica i començar a creure'ns que és una cultura, que és una manera d'entendre les formes de governar. En segon lloc, crec que hi ha un repte de fer-la rellevant, de que la gent vegi que la participació afecta a les seves vides perquè té les ciutats més ordenades, més netes, les escoles que funcionen millor, que es vegi que té un impacte sobre la seva vida. Nosaltres entenem que per poder construir el país cal que la ciutadania s'impliqui i per aconseguir-ho creiem que cal utilitzar dos grans eines. D'una banda la transparència i de l'altra la participació. El principal benefici d'haver incorporat la participació ha estat la millora de la qualitat a l'hora de prendre decisions, això d'entrada. O sigui, la generació d'intel·ligència col·lectiva, l'aportació de la ciutadania, punts de vista diferents que fins i tot tu no et podries plantejar, fa que a la pràctica incorporis idees i propostes que difícilment se t'haurien acudit. El procés participatiu ens ha ajudat a resoldre una situació complexa. Els veïns del barri estaven amb una percepció de que no solucionàvem els problemes del barri, obert vies de diàleg en tots els agents del barri i, per tant, poder arribar a acords, a consensos. Hem de compartir determinats processos que ens permetin créixer col·lectivament per aconseguir canviar la manera de fer o la manera d'interpretar determinades coses que passen a un lloc tan complex com és les ciutats. Jo crec que per l'Àgora Terrassa els principals elements d'èxit van estar en despertar la consciència d'agents que no havien imaginat mai que podien afrontar el repte de motivar altra gent, d'activar d'altra gent. Fer les coses molt ben fetes, des d'un punt de vista, diguem, metodològic, de com es havien de fer les coses, reservant el rol que tenia tothom. Quin era el rol del polític, quin era el rol de la ciutadania i també quin era el rol dins de l'Ajuntament dels tècnics que van participar en el procés. Els elements clau són diversos, però d'entrada el principal de tots és que s'ho creguin. És a dir, qui faci un procés de participació ha de tenir clar que posarà en dubte la feina que fa, que haurà de debatre-la, l'haurà d'explicar, haurà de fonamentar-la molt bé, però per contra, precisament això li ajudarà a millorar les coses que fa. El que estem fent, per tant, és dotar a la ciutadania i al país de canals per poder tenir una ciutadania activa, una ciutadania republicana, que sigui capaç de governar i construir col·lectivament. Per això cal construir i posar a la seva disposició eines, i això és el que estem fent.